Reus, els Mossos d'Esquadra han detingut un veí de Lleida de 32 anys per robar en un bar i en una botiga de la zona alta. El furt es va produir la matinada del passat dissabte. L'home primer va forçar la porta d'un bar de la plaça Ricard Vinyes, d'on es van dur diners, licors i llaunes d'aliments. Posteriorment es va dirigir cap a una botiga de roba situada a l'avinguda Doctor Fleming, on va trencar el vidre i el pany, però finalment no va poder accedir a l'interior. L'arrestat té antecedents policials i ha passat a disposició judicial. Més notícies, una patrulla de la Guàrdia Urbana va identificar ahir a la tarda el conductor i la passatgera d'un camió que estava aturat ocupant un carril de circulació al passeig de Ronda. Els agents van identificar la passatgera, una dona de 32 anys de nacionalitat espanyola, i van comprovar que li constava en vigor una ordre de recerca i detenció d'un jutjat de Tortosa per haver comès un robatori amb força. Mentre la identificaven, la dona va mantenir una actitud molt agressiva, cridant constantment. Finalment, quan els agents li van comunicar que quedava detinguda, la dona els va agredir. Els urbans van detenir la dona en compliment de l'ordre judicial per un delicte de robatori amb força i a més també li van atribuir un delicte d'atemptat contra els agents de l'autoritat. Això és tot, més notícies a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Ens retrobem properament. Fins aviat.